Este cap de setmana es tornaran a representar a Deltebre los Pastorets. Es faran dos representacions, dissabte i diumenge al Saló Parroquial Sant Miquel. Per a saber-ne tots els detalls, saludem ara al programa a Cristian Ribeiro. Ell és el director dels Pastorets de la Cava. Cristian, bon dia, benvingut. Bon dia, moltes gràcies. Este cap de setmana, el que dèiem, tornen els Pastorets. Podem dir que ho teniu ja tot a punt? Sí, a veure, moltes ganes, els nervis de començar a poder obrir el telón i rematant els últims detallets que tenim a l'aire. Explica'm-nos, en el cas dels Pastorets de la Cava, enguany podeu tornar a fer les representacions. No sé si l'any passat, en la situació de pandèmia, us va permetre poder fer la representació dels Pastorets. No ho vam fer perquè el mateix confinament ens va impedir una miqueta el que eren els assajos. Ja estem parlant dels assajos, no de les actuacions. I llavors era una cosa que encara ens quedava molt a cegues. No podies programar una cosa a 3 mesos vista i ho vam deixar-ho així una mica a l'aire. Per tant, podem dir que els Pastorets tornen 2 anys després. Explica-nos quina és la versió que representeu i si enguany trobarem alguna novetat. A veure, els Pastorets representarem els de Folk i Torres, són els potser més coneguts, més tradicionals, ja fa 105 anys que es van escriure. Novetats enguany, potser en actors, hem fet alguns canvis d'actors. Venim d'una pandèmia i la situació real ha sigut que potser ens havíem amoldat o ens ha frenat l'hàbit que teníem d'anar a assajar i hi havia actors que sí podien, llavors ara ja estan estudiant a la universitat. Els horaris ja ha sigut difícil de lligar-ho i han fet alguns canvis. Per tant, trobarem actors nous, als Pastorets? Nous o vells. Heu tingut que recuperar antics actors? Sí, jo personalment, per exemple, jo ja havia passat de bailet a director i hem recuperat tot altre cop, almenys aquest any, els bailets que érem antigament. Intentarem fer una miqueta de milagre, a veure si ens rejovenim més, però... Per tant, els papers de Rovelló i Lluquet trobarem vells actors, no? Sí. Mos explicaves ara que la versió que representeu a la Cava és la de Folk i Torres, no? La clàssica, però podem dir que sí que hi ha algunes variants, sobretot pel que fa a la parla, no? És a dir, són uns pastorets molt nostrats. Sí, intentem... Els pastorets són molt bonics, van molt enversats, però és un català molt antic i molt oriental. I llavors, clar, el nostre català se creuen moltes paraules del nostre parlar i moltes paraules del text original. Dins d'una enversació canta una miqueta, però los fem nostres. L'altre dia mateix, al presentar el cartel, nosaltres los diem los Pastorets. Hi havia gent de la Federació Catalana de Passions que ens van felicitar perquè diu, vosaltres continueu conservant los. Diu que nosaltres això ja ho hem perdut. I vull dir, intentem conservar també producte nostre de la nostra parla. Molt bé. Quants anys fa que es representen els Pastorets aquí a Deltebre, en aquest cas a la Cava? En el cas de la Passió sempre dieu que és l'única que representa el Baix Ebre. No sé si en el cas dels Pastorets passa el mateix. Dels Pastorets al Baix Ebre... Sabem que es fan els d'Ulldecona, crec que Sant Jaume també el fan, els Pastorets, però no sé si a la comarca del Baix Ebre... Amposta també es va representar, que es va representar ahir. Però així a nivell d'obra teatral, me sembla que som els únics. Després està en molts de col·legis, en època així de Nadal, que potser feien algun fragment o alguna representació també. Suposo que, ara mos ho comentaves, que heu tingut que recuperar vells actors, per dir-ho així, per a poder tirar endavant la representació d'enguany dels Pastorets. Quantes persones participeu en una representació com la dels Pastorets? Home, vindrem a ser uns 20 actors.
I llavors, a part la part tècnica, sonido, il·luminació, los de atrezzo, que són los que te posen a l'actor, li posen lo material o tenen lo material localitzat per en aquell moment. No sé si en esta representació estrenareu ja el saló parroquial, no? Ja totalment remodelat. Podríem dir que estrenar, potser estrenarem la calefacció, vale? Perquè estrenar-se ja s'ha estrenat, ja han fet la passió. Sabem que tenim un aparell de calefacció i serà un luxe enguany als Pastorets, que antigament potser la gent venien a veure els Pastorets i ja sabien que s'havien de portar una manta, la bufanda, una jaqueta, inclús guants, i enguany això potser ho tindrem solventat. La remodelació del saló parroquial ha fet que durant alguns anys els Pastorets tinguessin que representar a l'església. No sé si el fet de retornar al saló parroquial remodelat heu trobat també innovacions tècniques que us permet fer uns Pastorets millorats, per dir-ho així. Sí, a veure, és tot adaptar-nos a la situació. Vam estar al sindicat, vam estar a la iglesia, anàvem molt saltant. Allí al parroquial hi havíem estat 2 anys, l'únic que encara no estava la sonorització tot adaptat. Pues ja tenim una cosa més ben instal·lada, tenim un telón, els decorats nostres de sempre els hem recuperat, que són uns decorats molt bonics. I sí, en principi és el caliu, el poder estar a escena al teu escenari. Se faran 2 representacions, no? 2 úniques representacions este cap de setmana. Per què en feu només 2 úniques representacions? Home, jo personalment, si em poguéssim fer 5 o 6, seria fantàstic, però també has de mirar la realitat que tenim. Vull dir, de vegades en platea, mires a platea i dius no mos ve molta gent. Tenim poc hàbit d'anar al teatre i tenim un teatre que crec que és bo i el tenim local. A més, enguany crec que no hi haurà restriccions, no? Per tant, podreu complir amb el 100% de l'aforament? En principi, avui dilluns, intentarem que les restriccions, lo típic, que mascareta dins a l'espai tancat, i intentarem que poder omplir tot l'aforo a fetge d'avui dilluns. No sabem com acabarem la setmana i... Cristian, ara mos dies, hi ha poc hàbit d'anar al teatre, no? I això fa que només feu 2 úniques representacions, no? Per tal de poder fer més o menys ple a les 2 funcions. I també mos parlaves de la problemàtica per a trobar nous actors. Què podem fer aquí, no? Per a trobar relleu i que es continuen fent 2 representacions teatrals històriques aquí del Tebre, com són tant Los Pastorets com La Passió? A veure, aquí ja seria una qüestió de... És que, a veure, l'actor és aquella persona que li agradi fer això. No? Potser el fet d'actuar al costat de l'església mos encasella al costat de l'àmbit religiós. Hi ha molta gent que voldria ser actor i no ve. Aquí podríem tindre un problema. L'altre és que potser jo vull ser actor, però no sé on tinc que anar i no tenim aquesta informació. També ens ha passat una miqueta pel cap, l'únic que va ser ara en tot el temps de pandèmia, de fer una invitació a... Necessitem actors, tipus un càsting, i invitar la gent que vingui. Potser us ho haureu d'apuntar de cara a l'any que ve de fer un càsting per a trobar nous actors per als Pastorets, perquè tu, Cristian, quants anys fa que estàs representant els Pastorets, en el teu cas? Jo vaig actuar la primera vegada l'any 86, fent de dimoniat, perquè la entrada a la masia, que diguéssim, dels Pastorets eren els dimoniats. Fes la comunió i entraves de dimoniat.
Per tant, fa ja 35 anys, no?, que estàs Sí. de representant a la passió, perdó, als Pastorets. Pareix l'altre dia, sí. I m'imagino que després de representar els Pastorets, ja després de Nadal us posareu a treballar pràcticament, no?, des de l'associació de la Passió, amb la representació de la Passió de la Cava, que l'any passat ho heu tindre que fer a l'estiu, però Molt bé. esperem ja enguany, no?, o este any 2022, poder fer les representacions quan toca per la Setmana Santa. Sí, a veure, nosaltres lo ritme normal és que al setembre ja comences a actuar en els Pastorets, ja tens els divendres reservats pels Pastorets, fan la representació dels Pastorets, potser descanses 15-20 dies, ja comences ja els divendres assajos de la Passió. La previsió d'enguany serà de fem una Passió com toca altre cop. L'any passat mos va descol·locar un poc perquè, clar, estàvem a vores de la verbena de Sant Joan i ja estaves fent una cosa que tocava a Setmana Santa. I anàvem així una miqueta com a descol·locats. Però era... Clar, tu has de tirar una cartelleria, has de fer una publicitat, has de fer uns assajos. No pots dir, ja faré 3 mesos d'assajos i ara no... I en aquell moment la situació del moment mos portava era això que anàvem a cegues, no sabíem si podíem actuar. A més, crec que vau fer una versió reduïda, no?, de la Passió, del que ve sent habitualment. Sí, se van tindre que tallar alguns quadres i adaptar la situació perquè molta gent de l'escena tampoc podien estar, l'espai, el moviment, encara no... Si fóssim professionals seríem la bombolla. Som professionals de moltes coses i això és el nostre hobby. I, clar, era difícil d'adaptar-ho i estar tot el volum de gent allí. Per a convidar una mica la gent també a anar a aquesta representació dels Pastorets, explica'm una mica la durada, una mica també la història, perquè podem dir que és una història molt, molt còmica, molt divertida, no?, els Pastorets. Sí, a veure, el somni dels Pastorets representa 2 bailets que estan en una masia del segle passat i la seva àvia els conta un conte. I a poc estos se van adormint i se desperten dins del conte. La seqüència és aquesta. Nosaltres vam voler adaptar-ho, s'estava fent un pèl llarga i vam retallar uns quants quadres per adaptar-ho. Tenim una durada d'una hora i mitja, ve a durar una hora i mitja, depèn dels actors, perquè sempre està un cop surts a escena la possible tisorada que pegués els actors, però bueno. I jo invitaria a la gent que vinguessin. És algo que mos transporta dins del Nadal. Jo potser fa 35 anys que faig els Pastorets i un Nadal sense els Pastorets se queda buit i seria algo que com a tradició catalana que és i això, seria molt bo que la gent tornessin a vindre. És una manera de fer la entrada al Nadal. A més, podem dir que és una representació per a tots els públics, no? És a dir, la Passió sí que potser està més pensada per a un públic adult, però en el cas dels Pastorets poden anar els xiquets des de ben menuts, xiquets i xiquetes. Sí, a veure, la Passió és una tragèdia, és un drama. Los Pastorets és humor, vull dir, pot anar de 5, 6 anys fins lo més gran que vulgui vindre, vull dir, i intentem adaptar el diàleg per tothom i que estigui tothom a gust. Sempre està aquell crio que lo dimoni l'assusta i sents algú que està plorant per baix. Podem passar el filtro, però arriba un moment que... I crec que de vegades el dimoni, no, s'escapa per platea, o els dimoniets. Sí, però... És una de les sorpreses, no?, de l'obra. És una de les sorpreses que hi ha i intentem també fer alguna entrada i sortida dins de les possibilitats que tenim per dins de platea també. Pues, Cristian, per acabar, explica'm una mica les representacions, dies i hora que es faran i també si hi ha preu d'entrada, quin és el preu de l'entrada. A veure, representarem el dissabte 18 a les 7 de la tarda i el dia 19, el diumenge, a les 6 de la tarda. Antigament fèiem els horaris, per exemple, era de nit i de tarda, però de nit m'ho hem donat compte que la gent ja preferim quedar-nos
Més a casa i ho hem enfocat més per les tardes. El preu són 5 euros l'entrada. L'entrada es pot comprar només a taquilla o no sé si es pot comprar abans o... A taquilla. Al moment d'entrar, lliga a taquilla mateix. Bé, doncs recordem dissabte 18 i diumenge 19 esta doble representació dels Pastorets que tornen a Deltebre després que l'any passat a causa de la pandèmia no es pogués realitzar i per tant que torna una tradició. Abans mos comentaves tu, Cristian, que sense Pastorets creus que no hi ha Nadal. Sí, no sé, és algo... Inclús de vegades han hagut anys que el mateix grup dels Pastorets, l'any que no l'han pogut representar, pues el dia de Nadal ho estem comentant. Us fa falta... Hem tingut la sopa de galets, hem tingut el corder, hem tingut els canelons, hem tingut els torrons, els regalos. Ens fa falta els Pastorets. I hauria de ser algo que ho hauríem d'enfocar també a invitar a la gent. Abans vos comentaves, tu fa 35 anys que fas els Pastorets, però quants anys fa que es representen els Pastorets aquí al municipi? No sé si tens esta dada. Aquest any fa 76 anys, perquè primer van ser la Passió aquest any han fet 76 anys, i llavors a continuació ja es van fer els Pastorets, són 76 anys de Pastorets. Déu-n'hi-do, Moltíssima història detrás d'esta representació dels Pastorets. Bé, doncs li agraïm moltíssim a Cristian Ribeiro, director dels Pastorets de la Cava, que hagi estat avui al nostre programa per a parlar-nos d'esta pròxima representació. Recordem, els dies dissabte 18 a les 7 de la tarda i diumenge 19 a les 6 de la tarda. El preu de l'entrada 5 euros i es poden comprar a taquilla. Cristian, moltíssimes gràcies per haver vingut avui al nostre programa. Gràcies a vosaltres. Bon dia. Vinga. Nosaltres fem ara una petita pausa al recapte i tornem tot seguit amb tota